Hola, bon dia. Us presento el tercer vídeo de la sèrie La Segona Guerra Mundial. I en aquest vídeo, en concret, parlarem de la segona part de la guerra, la part que va des del 1942-43 fins al 1945, quan es donen les grans ofensives aliades. Doncs res, si us sembla, continuem. Bé, en els anys 1942 i 1943 es dona un canvi de rumb amb la guerra. Des de que va començar la guerra, al setembre del 39 fins ara, la iniciativa sempre havia estat del bàndol del eix, és a dir, d'Itàlia, del Japó des del 41 i especialment d'Alemanya. Els aliats l'únic que havien fet era retrocedir. Ara això s'atura. L'avenç de l'eix s'atura i són els aliats els que contraataquen i van recuperant terreny. Podríem dir, per tant, que l'any 42 és l'any clau d'aquesta guerra. És l'any en què els aliats aconsegueixen reorganitzar-se, tant a nivell econòmic com a nivell militar, i aconsegueixen aturar l'avenç de les potències de l'eix. Bé, anem a concretar-ho. Què passa aquest any 42-43? Doncs moltes coses, però fonamentalment tres. Una, la derrota alemana a la URSS i una gran contraofensiva soviètica que fa que l'exèrcit alemany, per primera vegada, hagi de retrocedir. Això passa en el front oriental. Dos, el gran desembarcament aliat a Àfrica i la posterior derrota de les tropes de l'Eix a Tunísia. Això va provocar que l'Àfrica Corps, l'exèrcit de l'Eix al nord d'Àfrica, hagués d'evacuar-se cap a Itàlia, és a dir, una derrota en el front mediterrani. I tres, també el final de l'expansió japonesa al Pacífic. L'exèrcit nord-americà aconsegueix aturar els japonesos i els obliga a replegar-se. Això seria, per tant, el front del Pacífic. Anem ara això a desenvolupar-ho una miqueta més. Comencem pel front oriental. Recordeu que Hitler havia iniciat l'any 1941 l'operació Barbarossa, que volia ocupar i castigar la Unió Soviètica de Stalin. Havia dividit els seus exèrcits en la zona nord, cap a Leningrad, cap al centre i cap al sud. I en un moment donat va prioritzar l'ofensiva a la regió sud de la URSS, cap al Caucas, i cap a les zones de camps petrolífers que tan necessaris eren per l'eix. Es va aturar a la ciutat de Stalingrad, que va prendre com un lloc estratègic, especialment pel seu valor simbòlic, al ser la ciutat de Stalin, com el seu nom indica. Va produir-se una batalla tremenda, llarguíssima, segurament la batalla més decisiva de la guerra, la que va provocar més víctimes, entre l'agost de 1942 i el febrer de 1943. L'escenari era la pròpia ciutat, travessada pel riu Volga i el seu entorn. En aquesta batalla, Stalingrad, Alemanya i els seus aliats, ja que aquí van també lluitar tropes italianes, romaneses, espanyoles, fins i tot, va patir una duríssima derrota. El nombre de víctimes és esfereïdor. Uns 750.000 morts i uns 100.000 presoners per part de l'Eix. Va ser la primera gran derrota d'Alemanya i el primer cop en què un mariscal alemany es rendeix davant de l'enemic. Els soviètics, arrel d'això, van començar una, com us deia, una contraofensiva a recuperar terreny i el gener del 44 aconsegueixen alliberar Leningrad, la gran capital del Bàltic, rus, que patia un terrible setge dels alemanys des de l'any 41, des del setembre. Per tant, un setge que havia durat més de 2 anys. Bé, en aquest mapa que ampliem, veieu amb aquests colors rosats com els soviètics
des del seu replegament màxim, van tornar a avançar i a recuperar tot el territori soviètic i, més endavant, fins i tot, gran part de l'Europa de l'Est. Anem ara a Àfrica. Àfrica havia estat ocupada, al nord d'Àfrica, ens referim, pel el famós i legendari Afrika Korps, comandat pel també legendari mariscal Erwin Rommel, conegut com la Guineu del Desert. Ara es va enfrontar a militars doncs, tan genials com ell, com era el general britànic Bernard Montgomery. En un moment donat, els britànics van aconseguir, en la batalla de l'Alamein, derrotar els alemanys els mesos d'octubre-novembre de 1942. També en aquest moment, el 42, al novembre, es produeix el desembarcament aliat a les costes de Marroc i d'Algèria, el que va ser conegut com l'Operació Torxa, amb tropes britàniques, nord-americanes i d'altres nacionalitats aliades. Finalment, les tropes de l'Eix van ser derrotades, de forma definitiva, al maig de 1943 a Tunísia i van tenir que evacuar-se cap a Sicília, cap a Europa, abandonant, de forma definitiva, Àfrica. També, en aquest període, 42-43, situem l'aturada de la gran i ràpida expansió japonesa pel Pacífic i per Àsia. Després de Pearl Harbor, els Estats Units s'havien implicat a una guerra que al començament doncs, pretenien passar-hi de cantó, però a partir d'aquí els Estats Units, com és lògic, s'involucra a la guerra, no només al Pacífic, sinó també a Europa, amb un trasllat massiu de tropes i equipaments a Europa, en suport dels seus aliats britànics, que va ser també un gir fonamental en l'equilibri de forces a Europa. Al Pacífic hi ha unes victòries nord-americanes molt importants a Midway, el juny de 1942, i a Guadalcanal, a l'agost del 42 fins al febrer del 43. Aquestes batalles són fonamentals per girar la truita, per canviar qui és el que porta la iniciativa militar en el Pacífic i, de fet, suposa el començament del final de l'avenç japonès i l'inici de la reconquesta del terreny perdut per part dels nord-americans. Arribem a l'any 43. És l'any que comença l'alliberament d'Europa. Comencem pel mes de juliol. El juliol del 43 es produeix un gran desembarcament aliat a Sicília, des de Tunísia. Recordeu doncs, que fa una estona hem parlat doncs, de com els aliats havien aconseguit expulsar l'Àfrica Corps del nord d'Àfrica. Des d'aquí conquereixen Sicília, conquereixen el sud d'Itàlia, s'apropen a Roma, de fet queden a una línia defensiva a uns 100 quilòmetres de Roma, i a Roma el rei Víctor Manuel II, tercer, veient la situació, decideix destituir a Mussolini i nomenar cap de govern el general Badoglio. Badoglio es va donar pressa en firmar un armistici, és a dir, una rendició, amb els aliats al setembre de 1943. Mussolini fou detingut, capturat, però posteriorment el van alliberar els alemanys, que van veure's obligats a traslladar tropes a Itàlia, ocupar tot el nord d'Itàlia, establint una línia defensiva, la coneguda com Línia Gustav, a uns 100 quilòmetres al sud de Roma, fins que finalment els aliats van aconseguir superar-la al maig del 44. Mussolini va fugir cap a Milà, va crear una efímera República Social Italiana, en capital a Milà, ara era un estat titella dels alemanys, ja que aquesta República Social Italiana va ser absolutament controlada des de Berlín. Bé, arribem al mític gran desembarcament que tothom coneix i tothom doncs, relaciona amb la derrota dels nazis, el desembarcament de Normandia. Es va produir, com tots sabeu, el juny de 1944.
es va produir un gran desembarcament amfibi de tropes aliades britàniques, nord-americanes, del Canadà, d'Austràlia, també francesos que estaven refugiats al Regne Unit, a les platges de Normandia. A les platges de Normandia, aquesta península que veieu aquí del mapa, doncs força properes a les costes britàniques. El famós dia D, que és el 6 de juny de 1944. Va ser un desembarcament sagnant. Els alemanys sabien que hi hauria un desembarcament, no sabien el dia ni el lloc. L'avançament i la resistència van ser ferotges, però finalment la gran superioritat militar dels aliats va anar avançant les línies fins a arribar a l'alliberament de París a l'agost de 1944. El règim de Vichy, aquells francesos que havien col·laborat des del sud de França amb els alemanys, va caure, i el general de Gaulle, que des de Londres havia animat la resistència contra els nazis, assumeix el lideratge de la nova República Francesa. Mentrestant, al front oriental, els soviètics van alliberar Polònia i els països balcànics al llarg de 1944. De fet, van arribar a Varsòvia el 17 de gener de 1945, a la capital polonesa, i en pocs dies arribaven ja a la frontera alemana. Per tant, la sort del Reich estava cada cop més clara. Aquí veiem unes imatges que són molt significatives. Igual que Hitler s'havia fet unes fotos, recordeu, davant de la Torre Eiffel, per demostrar el domini, el control d'Alemanya sobre la França derrotada, ara les torres són al contrari. Els aliats fan una gran desfilada triomfal pels carrers de París, mentre de Gaulle, que és aquest senyor que veieu aquí a la pantalla, és ovacionat com un veritable heroi nacional que ha aconseguit alliberar França del domini alemany. Mentrestant, a Itàlia les línies també continuen avançant. Com comentava, Roma va ser alliberada el 4 de juny de 1944. Hi ha una gran ofensiva aliada cap al nord d'Itàlia, que serà molt lenta perquè els alemanys presenten molta resistència. De fet, durarà fins a abril de 1945. I aquí veieu una imatge doncs, molt dramàtica en què veiem a Mussolini i els que l'acompanyaven en un vehicle que van ser detinguts pels partisans comunistes al nord d'Itàlia quan intentaven fugir cap a Suïssa. I bueno, ja veieu que van ser executats d'una forma salvatge com ells havien fet amb altres mils italians durant els anys de la seva dictadura. Això passa, com veieu, el 27 d'abril de 1945. Bé, per un cantó els soviètics, des de l'est, per l'altre cantó els nord-americans, des de l'oest, intentaven apropar-se a Berlín. Qui arribés primer tenia les de guanyar. Va ser una veritable competició perquè ja es veia o ja es podia preveure que en el futur la URSS i els Estats Units serien superpotències vencedores que podrien ser rivals. Entre el gener i el març del 45, els aliats occidentals arriben al riu Rin, els soviètics a l'Oder, i comença l'ocupació del territori alemany en si mateix. A mitjans d'abril, l'exèrcit roig, l'exèrcit soviètic, arriba a Berlín. El dia 30 d'aquest mateix mes, d'abril, Hitler, que s'havia refugiat amb el seu estat major i la seva gent més propera al búnquer subterrani del Reichstag, es suïcida. El dia 30 d'abril, juntament amb la seva amant, amb la que per cert es va casar hores abans, amb Eva Braun, i Berlín, la ciutat, cau de forma definitiva el 2 de maig de 1945. L'exèrcit alemany, que encara resistia en algunes zones d'Alemanya, va capitular, es va rendir, el dia 7 de maig de 1945, i això implicava el final de la guerra a Europa.
el símbol del poder del Reichstag, de l'Alemanya nazi, vull dir, queda aquí simbolitzada amb l'estat del Reichstag, del Parlament alemany, després dels bombardejos terribles que va patir en el setge final, com veieu en aquesta fotografia soviètica del 5 de juny de 1945. Però encara faltava Àsia. Per tant, la Guerra Mundial té dos finals, en realitat. Un al mes de maig, a Europa, però uns mesos més tard, a Àsia. A l'estiu del 44, Estats Units ja havien reconquerit pràcticament tots els territoris que havien ocupat els japonesos en la seva expansió anterior. Estats Units va practicar un bombardeig sistemàtic de les ciutats japoneses que resistien amb una idea de resistència a ultrança fins al final, utilitzant fins i tot els atacs kamikaze que implicaven la mort del pilot amb tal d'impedir que els nord-americans arribessin a les illes nipones. La idea de que la guerra es podia encara allargar molt més, que els japonesos preferien morir abans que rendir-se, i que això podia suposar mils i mils i mils de noves víctimes nord-americanes, va fer que el president nord-americà Harry Truman autoritzés tirar endavant el projecte Manhattan, que implicava el llançament de dues bombes atòmiques sobre el Japó, sobre Hiroshima el dia 6 d'agost i sobre Nagasaki el 9 d'agost. Davant la devastació i la destrucció total, el dia 16 d'agost, l'emperador Hirohito es dirigia per primera vegada a la història, els japonesos escoltaven la veu del seu emperador, Hirohito es dirigia per ràdio a la nació anunciant la rendició del Japó, que es va signar finalment el dia 2 de setembre de 1945, amb la qual es donava ara sí per acabada la Segona Guerra Mundial. Acabem aquesta presentació amb aquesta terrible foto d'Hiroshima, pràcticament devastada pels terribles efectes de la bomba atòmica, de la primera bomba atòmica sobre una ciutat de la història. Bé, amb això acabem aquest vídeo, esperem que us sigui útil i, per tant, res, aquí parem. Fins al quart vídeo.